Fins a 122 persones han desafiat el fred i la neu aquest dissabte i han participat en la primera caminada popular entre Cerdanya i l'Alt Urgell. Organitzada per Meteo Pirineus Catalans, ha unit Vallvé amb la Seu d'Urgell a través del Camí de Sant Jaume. A banda d'aquest recorregut de 36 quilòmetres, també s'ha establert un de més curt amb sortida des d'Arsèguel. Igualment, qui ha volgut ha pogut fer tot aquest trajecte corrent. Feia temps que els seus organitzadors volien impulsar la caminada, però la pandèmia no els ho havia permès fins ara. Han destacat el gran nombre de participants i també que no tots eren d'aquestes dues comarques. Molta gent ve de fora, això ens ha agradat, hi ha molta gent local, d'aquí de la Cerdanya, de l'Alt Urgell, però també hem vist que molta gent ha vingut a la caminada i s'ha quedat en hotels de la Seu i això també la veritat és que ens ha agradat molt. Veure que hem arribat, que hem traspassat una mica fronteres d'aquestes comarques que són les que estan més implicades. No? A banda dels avituallaments i un pica-pica a la zona d'arribada, al Parc del Segre de la Seu, l'organització també va posar a disposició dels participants un autobús per si algú volia parar mig camí. Igualment, també ha servit per retornar al punt d'origen. De fet, el no ser una ruta circular fa difícil completar el recorregut per lliure. Tenir aquesta possibilitat de fer el Camí de Sant Jaume de Bellver a la Seu, no? Sense un bus, sense aquesta logística, no? que hem muntat des de Meteo Pirineus, doncs es fa complicat. Llavors, trobo que és un dels al·licients de que la gent avui hagi vingut a fer-ho, aquesta travessa, no? Perquè al final no surts del mateix lloc, no és una circular, amb la qual necessites una logística que en un esdeveniment així els hi donem. L'objectiu dels organitzadors és mantenir la caminada, tot i que no descarten fer-la cada 2 anys. A més, inicialment volien que fos una prova de resistència i tampoc descarten que ho acabi sent. Tot i que el temps de la primavera és sempre incert, els organitzadors han admès que fa unes setmanes no s'esperaven tant fred i fins i tot neu. És per això que agraeixen als participants que, tot i les adversitats climatològiques, van sortir igualment i amb moltes ganes.